Sabies que els dofins dormen amb un ull obert? Això passa perquè dormen només amb la meitat del seu cervell. L'altra meitat es manté desperta per a poder continuar respirant. Al llarg del dia, els dofins dormen 4 hores amb cada part del seu cos. Existeixen 3 raons per les quals això ocorre. La primera és per evitar ofegar-se. La segona, per estar atents a qualsevol perill mentre descansen. I la tercera, per a mantenir els músculs en acció, ja que com a mamífers que són, tenen la sang calenta. I així conserven la temperatura dels seus cossos en l'aigua. Sabies que els dofins es posen noms com els éssers humans? La veritat és que els dofins mai deixen de sorprendre'ns. La Universitat de Sant Andrew, a Escòcia, ha descobert que els dofins es criden entre ells pel seu nom. Sí, com tu i com jo! És l'únic animal, excepte l'ésser humà, al qual se'l reconeix aquesta conducta. Cada dofí té un nom propi que el diferencia dels altres. Es creu que les mares, quan neixen les seves cries, emeten un so. I aquest so és, a partir d'aquest moment, el nom d'aquest dofí. Sabies que els dofins no tenen olfacte? Encara que tenen una gran oïda i una excel·lent vista, els dofins no poden olorar. Per trobar les seves preses, utilitzen l'ecolocalització, és a dir, emeten sons que viatgen a través de l'aigua en forma d'ones. Quan aquestes ones arriben a una cosa sòlida, reboten, i el dofí les detecta. Quan els sons aconsegueixen viatjar a una llarga distància, els dofins són capaços de detectar preses o perills abans de veure'ls. Però no tots. La contaminació dels mars i oceans està acabant amb la vida de molts dofins i també de molts altres animals. Heu de cuidar la natura perquè això no succeeixi i aconseguir que els dofins, aquests meravellosos mamífers marins, puguin continuar vivint al mar lliures i feliços. Busca'ns i subscriu-te al canal de YouTube de Happy Learning.